La rapidesa és sinònim d'èxit o fracàs a l'hora de sufocar incendis com este i en bona mesura la immediatesa depèn de l'atenció del Servei d'Atenció d'Emergències 112 que avui està de celebració del seu dia europeu. Vero Marc. Sí, així és. Tots sabem que front a una emergència hem de telefonar al 112 i així, precisament en esta sala, és on arriben totes aquestes cridades. A hores d'ara, 24 persones estan treballant per atendre les necessitats de valencianes i valencians i a través d'un sistema informàtic recullen totes les dades necessàries per posar en marxa el dispositiu que ha d'atendre l'emergència. Este servei està en funcionament des de fa 23 anys, en els quals han atès 81 milions de telefonades. Avui hem entrat al 112 per conèixer com és el seu treball de cada dia. Emergencias Comunidad Valenciana, ¿se puede mover? ¿Está sangrando? Fa 6 anys que Ximo treballa al 112. Atén 200 telefonades cada día, la mayoría per malalties. Vale, sí que es verdad que tenemos otro catálogo que es el multidisciplinar, que también recibe muchas llamadas, pues ya sea accidentes de tráfico o incendios, pero vamos, lo más común son los sanitarios. Tot i això, mai saben quan rebran una telefonada colpidora. Que el padre había, en fin, agredido al menor, no recuerdo si lo iba a matar, y luego pues se tiró por un balcón y la que llamó fue la madre. Lo más complicado es conseguir que las llamadas no te afecten hasta el punto de decir, ostras, me tengo que salir de sala. Es llamada, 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 llamada. Nosotros siempre estamos con llamadas. No hay un momento de cero llamadas. ¿En qué cartera es? Els protocols estan marcats i s'ha de resoldre a molt estirar en 180 segons. En este temps i a través de preguntes han de traure tota la informació possible per a donar l'avís a la gent que pertoque. Nosotros tenemos un listado y entonces vamos clicando a las agencias que tenemos que avisar. Claro, si hay un incendio, por ejemplo, hará falta bomberos, policía, ambulància. Quan els agents reben l'avís, mobilitzen els recursos que consideren necessaris. Si parlem de xifres, el 112 a la Comunitat Valenciana rep al dia 9.000 telefonades, més de 3 milions durant el 2022. El 63% de les telefonades foren d'àmbit sanitari i cada una va tindre un temps d'espera de menys de 10 segons. Els mesos d'estiu són els més complicats i es reforça l'equip amb personal que domine llengües diferents. El centre compta amb vora un centenar de persones que atenen cada dia les nostres emergències. I perquè tot funcioni correctament, també és necessària la coordinació amb les administracions, sobretot amb els ajuntaments que han d'elaborar plans d'emergència segons els seus riscos. En els darrers mesos, diguem-ne que estem ja al voltant de que el 90% dels nostres ajuntaments valencians han anat a poc desenvolupant aquests plans.